amb una victòria i va caure per 2-3 contra un Castelló que es va mostrar molt superior al rival. L'equip arlequinat va tenir la primera ocasió de gol en el minut 3. En el llançament d'aquesta falta, Lai remata de cap a dins de l'àrea petita. 4 minuts més tard, Julián va rebre la pilota de Masnou i avança el Castelló amb aquest xut a dins de l'àrea. En el minut 24, el conjunt castellonenc feia pujar el 0-2 amb aquest gran cop de cap de Lluís. Jugada de perill ara del Sabadell. Després d'aquest corna, la pilota arriba al cap d'Antonio. En el minut 11 de la segona part, Santi Cuesta envia la pilota al pal i el rebuig l'aprofita Julián per fer el 0-3. A partir d'aquest moment, el Sabadell va llançar-se a l'atac. Fruit d'aquesta pressió, en el minut 60 va arribar el primer gol local després d'aquest penal comès sobre Edu. Piti va ser l'encarregat de transformar la pena màxima. El Castelló es va quedar amb 10 homes en el minut 69 per expulsió del porter Sánchez Broto, que ja havia substituït Sant Grònif per lesió en el primer temps. Ian es va haver de col·locar sota els pals i Piti va aprofitar aquest fet 10 minuts abans del final per fer el 2-3. L'empat podria haver arribat al minut 85 si Edu no hagués fallat. En aquest afegit, el Sabadell va perdre Gestoso a causa d'aquesta dura entrada sobre Manu.